veus la gent que du la mascareta o així. Per tant, tots els microorganismes que puguis tenir a la part d'aquí baix te'ls col·loques una altra vegada ben davant la boca. O així, això no te protegeix de res, ja que tens l'entrada en el nas totalment oberta. La manera adequada de dur la mascareta és que te protegeixi la cara. Totes les altres zones on les puguis dur no te serveix de res. La mitjana d'hores podrien ser 4, 5, 6 hores, que realment és el que podria durar una intervenció quirúrgica també. En cas de que la mascareta estigui espanyada, humida o bruta, sí que s'ha de tirar. El que sí que haurien de fer és anar molt alerta, a lo millor deixar-la penjada a qualque zona que la part externa no toqui res i només manipular per la part de les gomes. Però això sempre que no tinguem un recanvi.